T'agrada aprendre com funciona la Terra i vols posar-ho en pràctica al balcó de casa? Tinc el projecte ideal per tu. En aquest vídeo t'explicaré què és una Permabox, com preparar-la i quins beneficis té. Permabox és un terme que he après d'una gent que treballa en la permacultura urbana en diferents ciutats d'Europa i que les xarxes tenen diferents perfils. Un d'ells, a l'Instagram, és Permacultura de Balcó. Us el recomano. Abans de començar, però, et vull dir que tant si creus que no en saps ni un borrall com si tens anys d'experiència en temes de l'hort, t'animo a que subscriguis al canal i deixis qualsevol comentari o dubte que tinguis. Som-hi! Avui parlem d'aquest invent anomenat Permabox, que ve a ser un test permanent. La idea és que la Terra es remogui el menys possible i així la vida microbiana i fins i tot algun invertebrat hi pugui viure tranquil, afavorint així el creixement de les nostres plantes. Per a dur a terme aquest nou experiment faré servir una d'aquestes jardineres grans que tinc, d'uns 40 litres de capacitat més o menys. Així que posem fil a l'agulla i anem a veure com l'hem de preparar. Primer de tot, agafarem alguna mena de teixit o material per folrar-la internament. Jo he fet servir el que tenia per casa, però de ben segur que podem fer servir altres materials. Millor algun material que duri, ja que es tracta de fer un test permanent. Jo tinc això, i crec que parlant de plàstic, vaja, hauria de durar. N'agafem una de les grans i la col·loquem de manera que quedi bé. Aquí farà falta una mica de paciència, perquè no és tan fàcil com posar-ho i ja està. Un cop posada, hi faig un bon grapat de forats de drenatge i afegim una cinta adhesiva forta, que ens ho aguanti tot bé, i llestos. Ja podem omplir-la. Com l'omplirem? Fent capes. El més important és que hi hagi molta matèria rica en carboni. No hi volem posar matèria rica en nitrogen perquè no és una compostadora. Això sí, de compost n'hi posarem bastant. L'anem omplint fins a dalt i, un cop plena, hi posarem encoixinat. Si voleu saber d'on en podeu treure si viviu en una ciutat, aquí dalt us deixo el vídeo on us ho explico. Doncs ja estaria. Ja tenim la nostra Permabox llesta per plantar-hi. Per últim, però, us preguntareu, però quins beneficis té això? És com un test gran, no? Just a la fusta. Ara mateix sí, però el truc està en que quan aquests cultius que ara ja estic posant acabin i haguem de posar els de primavera, al moment de treure'ls intentarem deixar les arrels a dins, si no és que es tracta d'un cultiu on es menja l'arrel, esclar. I només ho cobrirem amb una nova capa generosa de compost. Les arrels i l'encoixinat antic es quedaran a sota i s'aniran descomponent i així afegint nous nutrients a la terra, mantenint tota la vida microbiana i fins i tot algun invertebrat, doncs que estigui més cap avall. És anar afegint noves capes. Espero que us hagi agradat. Recordeu que si compartiu aquest vídeo amb més gent, m'animeu moltíssim a seguir creant material en català. I no dubteu en deixar algun comentari si hi ha cap tema del qual us agradaria que em fes un nou vídeo. Apa, doncs, fins la propera!